El temporal se desplaza hacia la serranía de Cuenca en estos momentos. Nadie sabe d'Anna, el relat dels experts que van viure la tragèdia. Podemos confirmaros ya que hay cuerpos sin vida. Anem a conversar amb Norman Ortells, veí de la Torre i portaveu de l'Associació de Veïns i Veïnes de la Torre. Benvingut, Norman. Moltes gràcies. I moltes gràcies per acceptar la nostra invitació a este podcast nostre. No? Bueno, Norman, en primer lloc, nosaltres volíem preguntar-te, per posar també un poquet en context, com vas viure tu el dia de la Dana? Què estaves fent? Bueno, com va passar aquest dia a la teua vida? Naturalment, cada persona el dia 29 estava fent una cosa i cada persona té una història. En el meu cas, jo, per sort, jo estic a la Universitat de València, com que el dia d'abans van suspendre tota l'activitat, jo, per sort, no em va pillar en un lloc poc segur, gràcies a aquesta prevenció. Jo estava a casa. Vaig vindre de comprar una cosa i sobre les 6 estava en ma casa. En el cas de ma mare, per exemple, els dimarts acostuma a anar a comprar a Benetússer, que és el poble del costat, i aquest dia doncs, també es va quedar perquè li feia mal l'esquena o una cosa secundària. I mon pare, que és perruquer en el barri, doncs estava fent faena i el client que tenia a les 7:30 el va telefonar i li diu que estic en la pista de Silla i que n'hi ha molt de trànsit, cancel·la'm que no arribi. Mon pare arreplega, puja, ma mare i jo estàvem veient a punt, miràvem la tele, que plovia molt, Requena, Utiel, totes aquestes imatges que gràcies a la tasca que va fer a punt és encomiable, doncs anàvem mirant. I clar, en aquests 15-20 minuts és quan ja van veure que la passarel·la està de picanya, que arribava l'Auia Massanassa i arribaven tuits, vídeos, allò que dius, és real el que està passant, és intel·ligència artificial, no? 10 minuts, va entrar mon pare en casa, va deixar els trastos i els 5 minuts mire per la finestra i la llengua d'aigua ja estava arribant. En aquest moment, clar, jo vaig agarrar un xulit de les manifestacions d'uns altres temes de l'escola i tal, i vaig començar a xiular per la finestra. Veïns, baixeu, baixeu! I els meus pares deien, tranquil, que això serà un trosset així de ditets. Baixem en seguida al garatge tots els veïns, a traure els cotxes. Clar, perquè si s'inunda el garatge, doncs és el primer que ho deixem fora i tal, i clar, en aquest cas és molt curiós que n'hi havia gent que pensava que no seria res i no treia el cotxe i van embossar la porta i clar, se van quedar molts, que ahir és on va morir molta gent, perquè en aquests moments el cervell humà, la ment, no sap com reaccionar. 10 minuts, traure els cotxes, l'Auia ja pels genolls. I ja veien com l'aigua arribava. En aquest moment, els crits que sonaven, els autobusos que circulaven per l'Avinguda Real de Madrid inundant-se, tot el món reculant i quedant-se en el pont de la Torre a Sant Marcelí. Clar, són 5-10 minuts. L'Auia continua pujant. Jo vaig baixar descalç, jo anava descalç pel carrer, tocant a m'abuelo que viu al costat, tocant als veïns. I clar, la B30 que la tenim davant, justament, la gent pitant, clar, no saps què està passant. La gent que ve molta aigua, l'altre tocant, que estic en Massanassa, que està entrant avui en casa. Clar, tu arriba un moment que l'Auia està entrant i tu t'has de pujar cap a dalt, perquè quan estàvem ja tots els veïns, diguem-ne, en la porta de la finca, esperant ja que digueren alguna cosa, és quan va sonar l'alarma. I la gent, què passa? Clar, aquesta alarma nosaltres no l'havíem... Ja estàveu d'aigua, vamos, fins a dalt. I teníem l'Auia ja pel melí. Mira, me ve molt bé perquè habitualment als nostres convidats els hi preguntem que on estàveu, no?, quan va sonar l'alarma, també per allò d'identificar si aquesta alarma va ser útil en aquest moment, no? O sigui, tu a les 8:11 estaves tornant a casa perquè ja havies vist que no... Efectivament. De fet, és molt curiós perquè mentre sonava l'alarma és quan se'n va anar la llum en la finca. Justament, va ser una coincidència, mentre sonava el pi, va caure la llum. Clar, perquè l'Auia ja estava mullant tot el sistema elèctric. Clar, i va ser de pànic, perquè este sòtan estrident, se'n va la llum, què està passant? I aleshores això passa a sobre les 8:15 aproximadament. Com va passar aquesta nit? Pues aquesta nit va ser molt complicada, perquè partim de la base que se'n va la llum. Que tu entres en casa i no tens la tele, no tens res, tens la poca bateria del mòbil, els telèfons estan col·lapsats,
el servei d'emergències saben que va fallar perquè tardava més de 10 segons en respondre, i s'ha dit ja en la premsa. La família vam avisar a la família, estem passant unes inundacions, estem bé, però no apaguem els mòbils perquè ens queda molt poca bateria. Clar, a l'endemà o passat 2 dies la família, que no viuen en la Torre sinó en altres pobles del País Valencià, ja van dir, ostres, què està passant? I aquesta nit ni vam sopar ni vam dormir, vam estar mirant per la finestra el que passava, veient com l'aigua continuava pujant i mirant el riu que va faltar 50 centímetres perquè desbordar i haguera entrat a tota València. I quina resposta recordes tu dels serveis municipals de l'Ajuntament? És a dir, jo esperaria sempre, no?, en una ciutat com València, que de cop t'arriba una barranca com esta i que aparegueren, no?, els serveis de protecció, policia, bombers, etc. Quina va ser la resposta? La resposta va ser quan ja tots estàvem ja en els pisos de dalt i l'àuia ja corria en 1,5 metres, 2 metres o inclús més, no sé ara la mesura, és quan van començar a arribar al pont un camió de bombers, una patrulla de la policia local, 4 o 5 efectius que el que feien simplement era respondre als avisos que la gent que estava telefonant al 112, la gent de l'autobús de la MT que justament estava en el mig, la gent que no podia entrar a la torre i diuen, què passa, que jo vull anar a ma casa. Vull dir, i allí se va establir com un punt de bombers que van estar tota la nit, entre els quals després hem sabut que n'hi ha els bombers voluntaris, que són els que amb una lanxa personal, jo vaig veure des de la finestra com anaven per l'avinguda, anaven traient a la gent, vull dir, tot molt rudimentari. De fet, has començat a introduir, jo crec que les dades de persones que han faltat són terribles, són 17 en tota València, però en concret en la vostra pedania, en el vostre poble, ne són 14. 14 persones que van perdre la vida, no? Jo entenc que això afecta l'ànim d'un poble. Molt, i a l'endemà encara més, perquè a l'endemà de la Dana la gent van baixar al carrer, tot destrossat, 4 piles de cotxes. Clar, i aquest primer matí, fins a pràcticament el migdia, no t'enteres que ha mort gent. En el moment que ha mort no sé qui. I dius, ostres, no pot ser. Però quan als 30 minuts veus com n'hi ha un cadàver allí estirat en terra perquè ha vingut el forense o no sé qui, i clar, tu veus els teus veïns de color groc ofegats, són imatges que se queden per a sempre. Però és que la resposta en aquest moment, quan baixem els veïns, és de desolació. Perquè sí, n'hi ha 2 policies locals, però no estan fent res. Estan en la plaça observant. Jo recorde, l'endemà a les 10 del matí, baixaren mon pare a obrir la perruqueria, a veure els danys, que no esperaven que foren tant, perquè clar, l'auia va entrar 2 metres, i ja n'hi havia gent robant i saquejant, i la policia no es deia res. Jo recorde baixar, estar obrint la persiana i haver de dir, que s'estan enduent una tele! I és quan el policia diu, vinga, o vos durem a València. Ui. Sí, vull dir, els primers dies no n'hi havia un pla. Ja, es va pillar totalment desprevingut. Clar, desprevingut. Estaven allí, sí, perquè els havien enviat, però ningú sabia el que havia de fer. No sabia, sí, els bombers ja anaven mirant els cadàvers, si n'hi havia algun un cotxe, però no és la resposta que s'esperava. El que s'espera és que si hi ha una emergència d'aquest tipus, el primer és la prevenció, que podem parlar més endavant, i després tu esperes que si ha passat aquesta desgràcia, l'endemà allí estiga hasta la puntador. Sí, de fet, Norman, estaves parlant un poc de que havíeu baixat als garatxos, no?, quan vau veure l'aigua, i de fet moltes de les persones que han faltat en la torre han sigut en garatxos, no? Efectivament. Tu penses que se podria haver ajudat a salvar vides en cas d'haver avisat? Perquè, clar, si hi haguera un avís d'haver aigua, evidentment ha d'haver un avís de no baixeu als garatxos, eviteu les plantes baixes... A veure, així, el que hem de tindre clar és que si n'hi ha una emergència o una alerta de que venen unes pluges torrencials, una gota freda o una dana, el que hem de tindre clar és que s'han d'activar tots els mecanismes per a previndre, que sabem que el dia 29 d'octubre no van passar. Quan tu actives estos mecanismes de prevenció, d'enviar l'alerta, tancar-ho tot, dir que aquesta vesprada ningú al carrer, que no se va fer, tu alhora comences a moure tot el que farà falta per a l'endemà, per a quan la emergència acabi. Clar, de fet, ara me ve al cap una pregunta i és que vosaltres als pobles tingueu un bàndol que habitualment... Tenim una megafonia, sí. La megafonia, se va fer ús d'aquesta megafonia no, per avisar? No, en absolut.
El dia 29 era un dia normal, sabíem que plovia si miraves la tele o miraves Twitter o miraves... però ningú ens va avisar. Vull dir, la gent no esperàvem que a les 8 de la vesprà vindria un tsunami. Això no ho esperava ningú. Estaves començant a comentar un poc els dies següents, no?, a la Barrancà, com va ser aquesta primera hora del matí, però, claro, t'hem escoltat en algunes declaracions també fer referència a la mancança de serveis que teníeu en els primers dies, no? No sols el primer dia, sinó el següent. Tu penses que els serveis municipals, sobretot, en un ajuntament com el de València, perquè no estem parlant de l'Ajuntament de Benetússer o el d'Alfafar, que damunt van perdre el propi ajuntament, sinó vosaltres vau sentir que formàveu part d'una ciutat que té, l'altre dia escoltàvem, 500 bombers, un cos de policies enorme i que va donar una resposta com tocava? No, en absolut. De fet, no només amb la Dana, sinó és històric, vull dir, allí sempre tenim les mancances, no, de ser la perifèria i de no tindre... Som de València, paguem com València, però sempre ens falten, no?, els serveis de pertànyer a la ciutat, sense que això siga una distinció. La veritat és que, en seguida va començar a haver una reacció d'entrega de materials bàsics, no?, que principalment van arribar per la gent autoorganitzant-se. Efectivament. No? És el poble, és la gent la que a l'endemà, quan ja les notícies començaven a dir el que passava, perquè a l'endemà, m'agrada molt llegir la premsa i comparar i tal, a l'endemà la notícia era 7 desaparecidos en Letour y el AVE Madrid-Valencia cancelado. Això era la importància en l'Estat. Clar, el poble valencià, sobretot, quan comencen a veure, perquè és l'àrea metropolitana, recordem que entre la ciutat i l'àrea metropolitana és un 5% de la població de l'Estat, que és molta gent, en un espai relativament xicotet. La gent va començar a veure que alguna cosa estava passant. Què van fer? Al carrer, a comprar olla, a dur carros. Per exemple, a ma mare i a mi, el primer dia va vindre una xica, que això no se mos oblidarà en la vida, i mos va donar una poma. I allò va ser el primer que vam menjar des de la nit del desastre. Igual que esta xica, la gent venia en conserves, en pa, i tot sempre va ser gràcies als voluntaris. El primer moment va ser el que la gent anava entrant per on podia, veien el que passava, deien, així n'hi ha un desastre, i donaven, tu què necessites? Agarra un entrepà, que no, gràcies. Tenim el riu, tenim la ciutat i la catàstrofe començava, la zona zero començava per la torre. Mira, aprofite per a preguntar-te, perquè vosaltres heu fet un reconeixement al pont d'entrada a la torre, que l'heu anomenat Pont de la Solidaritat. Per què heu decidit fer el reconeixement a aquest pont? Bé, en primer lloc, nosaltres des de l'associació el que fem ho intentem que tot siga en positiu, en el sentit de, per una banda, arreplegar les reclames i els problemes que hi ha en el barri a fi de comunicar-los doncs, als grups polítics, al Consell de Govern, a totes les institucions o entitats que ens vulguin escoltar a fi de solucionar la vida de la torre, que està fotuda i molt complicada, però el que deia, tot és positiu. Per tant, l'acte de reconeixement és un acte que naix perquè tot el món de la torre sap que si li han netejat la casa, ha tingut un entrepà o li han curat la mà, és gràcies als voluntaris. És gràcies a tota la gent que han travessat el pont des de les 8 del matí fins a les 10 de la nit i ens han dut de tot, almenys la primera setmana. Després sí que és de veres que tota l'ajuda, diguem-ne, de voluntaris i de donacions ja es va organitzar a través dels canals municipals, però així també hi ha un problema que jo pense que, vull dir, que el pense jo i molta gent també, que és a la plaça qui s'encarregava de repartir els aliments era Sant Joan de Déu, hi havia la Creu Roja, hi havia, diguem-ne, diverses institucions. Els primers dies van ser un caos. Jo, per exemple, recorde, des del primer moment jo he estat netejant el col·legi, els negocis dels meus pares, cases, tot el que ha fet falta. Jo anava a la cua esta dels aliments a demanar només el que necessitava, que era al matí una magdalena, al migdia un plàtan i tal. Bueno, els primers dies, ho dic perquè és molt desagradable que viure en una situació de desastre, vaig anar jo en 4 xiquets de 8-10 anys que anaven amb mi, anàvem de colla per ahir netejant, vam anar per un plàtan. Vam entrar allà a l'església, que és on se repartien els aliments, i les paraules d'un senyor d'allí van ser: os tenemos fichados, venís 4 veces al día. Clar, mos van negar un plàtan.
I això és una cosa que crec que és el que més mal m'ha fet de la primera part de la catàstrofe. Després, com que ja era recurrent, ja van posar mitjans i ja va vindre protecció civil, uns altres que organitzaven, però els primers moments van ser, hem viscut coses molt desagradables. Des de l'Ajuntament no anaven a les cases. Hi ha gent gran que necessitava que anara algú a dir com se troba? Necessita algo? Clar, t'anava a preguntar això, no? Els primers dies, evidentment, hi ha una desorganització que poquet a poquet ha d'anar al puesto, però heu sentit que l'Ajuntament s'ha organitzat, ha posat ordre, vos han comunicat, mira, anem a fer el repartiment de menjar d'esta manera, anem a fer la detecció de necessitats de serveis socials d'esta manera, les necessitats de vivenda d'esta manera. Hi ha algun pla? Algú vos ha contat algun pla? Este pla que se parla tant, no?, de retornar a la normalitat. Algú vos ha explicat alguna cosa? No. El més ideal haguera sigut un pla que ho contemplara tot. Clar. I a partir d'ahí anunciar. Així el que s'ha fet han sigut, doncs avui se demanen les ajudes de no sé què, demà no sé quantos, demà no sé menys. I sempre tot a través de... Això, la comunicació de fet és que és una cosa que ha fallat, perquè els primers dies tot se publicava per xarxes socials, per un Facebook que hi ha d'alguns veïns de la Torre, però canals oficials com a tal no hi havia, era la veu, era la gent. Jo te dic, tu me dius. De fet, hem escoltat al govern municipal parlar de que han entregat 21 vivendes, però clar, la realitat és que més enllà de les víctimes personals, que són les més greus, el següent que hi ha és un problema amb la vivenda i amb les persones que han perdut la seva vivenda. A mi em sobta molt quan els escolte. Jo no em puc creure que només que 21 persones entre la Torre, Fort d'Alcedo i Castellar siguin les que necessiten una vivenda, no?, durant un temps. En quina situació es troba la gent de la Torre i els que conegues de Fort d'Alcedo i Castellar? Tu penses que en aquestes 21 vivendes que diu el govern municipal que ha posat a disposició hi ha prou? Naturalment, així cada família i cada cas és concret i s'ha d'avaluar com és natural. El que no és normal són els números. A més, quan tot el barri sap que hi ha una finca acabada d'estrenar en què només hi ha els 3 primers pisos utilitzats, que de fet el president Mazón ha vingut allí a entregar claus quan sabem que això és il·legal, i en una altra finca també sabem perquè se fa públic i la gent no és tonta que hi ha pisos municipals. 21 persones pensem que és poca gent. Diuen que és només els que han demanat, però és clar, així el que fa falta és que des de l'Ajuntament se facin mesures de control, que s'avalue cada família en quin cas està. Perquè hi ha persones que a l'endemà de la dana, gent gran sobretot, se n'han anat a un altre pis, que els han jugat les filles o el que siga. Hi ha gent que se n'ha anat al xalet que té el tio en Montserrat. Per tant, hi ha molta gent de la Torre que ara no està a la Torre. I totes aquestes famílies, doncs, potser no és tan descabellat que estigueren en un pis, en una finca en el seu barri, que són tenen la família i on s'han, doncs, el seu barri. De fet, vos hem vist també denunciar un augment dels preus de lloguer sense control, aprofitant la situació, no? I clar, això, junten els habitatges buits, vos està portant a una situació pràcticament de DEFCON 2. L'altre dia escoltava la regidora de turisme parlar de que s'havia d'expandir la proposta turística i que tal volta era una oportunitat. Sí, l'oportunitat és collonuda. Bé, el problema de l'habitatge és un problema estatal, és un problema que s'ha de controlar i que quan hi ha una catàstrofe i una desgràcia doncs encara es veu més. La Torre, a més, és un barri que té persones de moltes cultures, que són persones que de normal tenen problemes de rendes baixes, de problemes d'ocupació, de problemes d'irregularitat en aquest sentit, de la vivenda i de tal, i que per tant, si no n'hi ha un pla, perquè hi ha persones que tenen el pis de l'abuelo, hi ha persones de planta baixa que estan ocupades, hi ha persones de molts tipus. Si la resposta de reallotjar només és a la família que té el paperet, que ho té pagat i que no sé què, arribem a 21 famílies. I fins i tot a la família que va, perquè hi haurà molta gent, com bé deies, que potser està fora, que no està veient o que no està tenint aquesta comunicació directa, no? I jo crec que en una situació com aquesta hem vist a molts voluntaris anar porta a porta preguntant quina era la situació de cadascú i l'Ajuntament el que diu és no vingueu a buscar-me a mi. I, clar, hi ha un abisme entre la gent més vulnerable i eixa... Hi ha un problema de comunicació. Des de l'Ajuntament no pregunten ni a les associacions ni als veïns. Fa falta treball de camp. Fa falta que l'associació ve molta gent en problemes. Nosaltres els recollim i els denunciem.
a la premsa, els comentem, els fem públics, però és que a partir d'això s'han de prendre mesures, que no pot ser és que la gent estiguen esperant a que facin un decret o que facin el que siga. Sobre lo del turisme, veiem que jo m'ho prenc tot en humor perquè si no me posaria a plorar i no sé què estan pensant, que és pastissers de moniato en la Torre, passeig per Castellar i paella en el Palmar, van a posar un nou autobús. Clar, és que són coses que fan molt de mal, no? Perquè te diuen, saps que l'Ajuntament té un pressupost molt alt, després se'ls omple la boca de dir estem gestionant, hem destinat 8 milions a l'Albufera, el cicle integral de l'aigua, estem fent de tot, i després veus que no. El cicle integral de l'aigua de la Torre, per paraula dels tècnics de l'aigua, diuen que s'ha de refer, perquè s'enjunten les assèquies, el clavegueram antic fet als anys 60. Vull dir, allí està per a que se faci un pla integral, com demanem, en què s'estudie el clavegueram. Què s'ha de fer? I s'alça tot. I amb això tot. L'asfaltat. La nota de premsa de, que anem a asfaltar. Han asfaltat l'avinguda Federico García Lorca, que mesura 25 metres. La carretera d'Alba està sense asfaltar i van dir que ho farien. I així tot. De fet, mira, Norman, ara que entraves en el tema del cicle integral de l'aigua, vos hem vist també explicitar queixes sobre el tractament de residus, no? Que heu tingut campes plenes de residus, vos heu queixat de vessaments d'oli dels cotxes, de tot el que això està suposant per a la pròpia Torre, espais que teníeu per a poder gaudir, que estan plens de fem, i això connecta també, no? en la part de la neteja de les aigües residuals. Qualsevol persona que passe per el voltant de la Torre, per el nou cauce del Túria, pot comprovar com l'olor és impossible. Per tant, estem construint un espai que, el turisme s'està quedant preciós. El problema d'això, com tot, és quan passa una catàstrofe, els problemes són tots. Tot està afectat. I per tant fa falta molta coordinació. El tema de residus és un tema que, clar, els primers dies, els particulars que fem? Tirar el fang al carrer. No, què faci, no? Clavar-ho en bolses? Clar, la gent després això s'ha netejat, però ho han dut a campes a 50 metres dels nuclis urbans. Això, evidentment, ja per sort s'ha tractat, s'està reciclant i tal. El que passa amb això després és les campes de cotxes i les campes, estos descampats que no són de ningú o són de l'Ajuntament, moltes empreses que han netejat els garatjos, doncs el que han fet ha sigut abocar allí el fang. I per tant s'acumula. D'igual manera que aquests camps que, torna a dir, entre cometes, no són de ningú, ara tenen mig metre de fang. Tot això qui ho va netejar? Les plantes baixes, propietat privada, que estan tancades perquè el propietari no és de la Torre o se'n desentén de la situació, això és l'Ajuntament el que ha de fer crec que es diu execució subsidiària o alguna cosa així, anar als jutges de lo contenciós, demanar l'autorització. Avui és dia 17 de gener. Anem cara a l'estiu. Les falles són ja, i farà calor. És un niu de malalties, de mosquits, on no sabem el que passarà. El mateix passa amb el riu. El riu, l'olor és insoportable, depèn de per on bufa el vent. Sabem que la depuradora de Quart-Benàger ja s'està arreglant, obres públiques, i s'està treballant per a que les aigües tornen a... Clar, totes aquestes aigües que ara no s'estan abocant a l'Albufera per a salvar-la, com és més que lògic, estan abocant-se al riu. La pregunta que nosaltres llancem des de l'associació, perquè treballem no a curt termini, sinó a mitjà termini, és qui netejarà el riu? Perquè ara quan la depuradora ja funciona, en el riu hi ha abocades moltes aigües que són de color negre. Algú haurà de netejar el riu, perquè si no, quan això s'asseque, tindrem el mateix. Un problema de... no sabem de quin tipus, clar. El problema de tot això és que aquestes coses pensem que no és l'associació la que ha de, en una reunió, dir fa molt alta olor, jo ho anote, faig un acte, parlen l'Ajuntament o parlen qui siga. Això ha de vendre de dalt. De dalt han de dir, a veure, així que fa falta. Perquè és molt lleig, i això jo estic molt indignat en aquest sentit, que tot el que s'està donant a la gent del ver donar són de donacions. Sant Joan de Déu ha repartit moltes tones d'aliments de Mercavalència. La Creu Roja ha repartit targetes portamonedes i ajudes als comerços. Tot això ho estan donant entitats
sense ànim de lucre, entitats que el que fan és donar el que tenen, el que han arreplegat. On estan els recursos de l'Ajuntament? En 60 viatges d'autobús. En 60 viatges d'autobús, que només d'anar a comprar, perquè allí no tenen supermercat, ja gastes un al dia. Clar. Van dir que vindrien deshumificadors d'una empresa alemanya, que durien 60. On estan? No, és que resulta que l'empresa mos va vendre fum. On està l'Ajuntament per a comprar-los? L'Ajuntament no pot comprar 60 deshumificadors i així tot. I clar, després assistim a este clima de que tot s'està fent molt bé, de que és que no comuniquem, no diem. Nosaltres l'únic que fem des de l'associació és unes reunions setmanals en què cada persona pot dir la seva situació, s'analitza, se fan un índex de problemes i després ja se trasllada a les reunions de pobles del sud, a les reunions a la federació, al ple municipal, a la comissió, on sigui. Mira, de fet, t'agraïs molt que tragués la comissió perquè, bueno, com saps, s'ha fet una comissió al voltant de la Dana per a investigar què és el que s'ha fet, qui va intervindre en cada moment, com han anat passant les coses, que és un poc el que t'estàvem preguntant, i bueno, des de Compromís vam proposar que vosaltres estiguéreu per fer això que estàs fent ara, no? Per relatar i veure quines coses se poden millorar. Però el Partit Popular i Vox han decidit que vosaltres no participeu. Per què penses que no han volgut que participeu vosaltres en això? A veure, així n'hi ha moltes coses. El primer, i és el que és, jo naturalment com a portaveu de l'associació parlo en nom de molta gent i també tinc una opinió. Així ara el que estan fent és l'operació salvar el Partit Popular. El Partit Popular està en la Generalitat, són els responsables de la no prevenció la vesprada del 29 i com a tal de la no creació d'un protocol per actuar a l'endemà ja i a l'Ajuntament. L'Ajuntament, clar, l'Ajuntament de València, que té afectades només 3 pedanies o 3 pobles, no? La Torre Faitanar, Fort d'Alcedo i Castellar-lo-Liberal. Un percentatge mínim de població i recursos per a destinar. Això és el primer. L'operació de que bé que ho estem fent i tal fa que tots els moviments populars, com la nostra associació, en què denunciem el que fa falta o tenim propostes de millora, això no els interessa. I naturalment, bé, la comissió en si ja és criticable, perquè crear una comissió d'investigació en què està el propi Consell de Govern, convidats que ells trien, experts i tal, de cara a decisions del futur. Vull dir, on estan les decisions del poble? No? La gent necessitem participar, no te dic de la reconstrucció, te dic d'enumerar els problemes que fins ara hi ha. Clar, de fet, fins i tot també s'han autocensurat per a que la pròpia alcaldessa no doni explicacions dins d'aquesta comissió. O sigui, en altres pobles sí que estem veient els alcaldes i alcaldesses fer plenos. Se fan plens municipals extraordinaris on la gent crida perquè estan molt enfadats i és normal. Clar. Però això en el cas de València no està passant. De fet, se vos ha limitat l'entrada als espais de participació, no s'ha volgut donar explicacions, s'ha allunyat molt a l'alcaldessa de les seues responsabilitats. N'hi ha hagut allí, i a més tot això agreujat per el parèntesi del Nadal solidari, que també és molt crític. Mos han posat llums de Nadal a la plaça, a l'Atre, a Camanyes, a l'avinguda, sempre he tingut el rètol de Bon Nadal a l'entrada del poble i ja està. Vull dir, és que això és desviar l'atenció. Això és, ai mira, tenim llums, que bé. Hem tingut 7 reis d'Orient. Els xiquets tenen mal de cap, ja no saben qui són els reis. Que si els reis de la Falla, que si els reis de l'Ajuntament, que si els reis de no sé qui que venen de Saragossa. Moltes gràcies a tot el món, perquè els xiquets han tingut el que se mereixen, però una miqueta d'ordre. Que el Nadal, al cap de la fi, són unes festes. I el poble i els ànims i esta depressió col·lectiva que hi ha, ni molt menys està per a festes, està per a solucionar els problemes. Jo, Norman, estic super a gust en tu i me quedaria 2 hores parlant sobre tots aquests temes. Segur que tingueu moltes propostes que serien superpositives. Quin és l'aprenentatge en el que t'agradaria quedar-te? Quina proposta tindries a futur d'una manera molt sintètica? Bé, doncs jo crec que, mira, el primer que hem après és que avui en dia, el primer que no s'ha estat a l'altura, que han fallat en la prevenció i en la resposta immediata. I després el que jo he après sobretot és que la política ara mateix és comunicar, és dir què fas i no trobar solucions. Això en primer lloc. Perquè la manipulació, la mentira,
múltiples versions de tot. Vull dir, això la gent, jo és la primera vegada que veig que la gent saben que hi ha uns culpables i saben que s'han fet malament les coses. Voten a qui voten, siguen de l'edat que siguen, perquè tot el món està enfadat i tot el món sap que se podria haver fet molt millor i que no està arribant lo que fa falta. Per exemple, i Joan Fuster deia que la gent són els altres, no? I jo penso que ara la gent hem sigut tots. Hem sigut el poble que s'ha juntat i han creuat per el pont de la solidaritat per ajudar, per a tindre humanitat, i que els altres han sigut aquells que ara pretenen salvar-se el cul, parlant col·loquialment, perquè no han estat a l'altura i encara volen continuar carregant-se de la reconstrucció. I això és molt important de dir. La gent necessitem participar, necessitem dir què necessitem. Cal una comunicació. Volem participar del procés de reconstrucció, no volem que decidisquen unes coses que o ni ens les comuniquen o les trien i ni ens enterem. Vull dir que això és indignant, però la indignació l'estem canalitzant en treballar. Crear grups de treball específics per a cadascun dels temes que tenen èxit. Estem eixint en la premsa, com a tal s'està responent. Per exemple, crec que una de les persones que té problema de vivenda estan allí als serveis socials i molt possiblement se reallotja a Moreres. Vull dir que l'associació de veïns està tenint una tasca molt important d'altaveu. I gràcies a això, doncs, el merder que hi ha s'està intentant ratificar. I jo voldria dir una cosa molt clara, i ja acabem, no? Que és, jo per exemple soc lingüista, i una cosa molt important, perquè a mi això m'afecta més encara que a ningú, és el tema del valencià. El tema del valencià, des del dia 30 d'octubre fins ara, l'Horta Sud, bé, el València i l'Horta Sud és una comarca que sociolingüísticament és molt complexa, en què el valencià té un ús molt baixet, però un alt coneixement. Doncs jo estic molt content perquè he observat, i se podran fer estudis en el futur, que el valencià ha sigut la llengua vehicular de la solidaritat. Jo ho diria així, el valencià ha sigut la llengua vehicular de la solidaritat. Per què? Perquè fins i tot aquell que no parla en valencià s'ha identificat amb el valencià i han dit el valencià és la llengua de la comarca, és el mitjà d'expressió que tenim per a dir el que sentim, és la nostra visió del món. I jo penso que el futur i el que vinga ara ha de passar per esta via, perquè recordem que l'Ajuntament amaga el valencià, i el valencià és molt important en els pobles del sud, en la comarca i a tot arreu, perquè és la nostra llengua. I en relació amb això, amb la llengua i la cultura, estan molt relacionades. Si coneixem el territori que habitem, sabem que estem en zona inundable. Si sabem que estem en zona inundable, els xiquets saben en l'escola, aprenen com han de tirar endavant i tota una sèrie de mesures. Què passa? Que si caiem en l'oblit i fem de la ciutat un xiringuito turístic, així la gent no sabem el que estem habitant. No hi ha coneixement de Clar, efectivament. I sense la cultura i sense saber on vivim hi ha la ignorància, que és la tònica predominant en este primer quart del segle XXI. I jo penso que avui dia la ignorància és la religió. I per acabar, uns cèlebres versos del fill del forner de Vicent Andrés Estellés, que també va estar vetat l'any passat, que era el centenari d'Estellés, i va estar vetat en totes les nostres institucions, l'Ajuntament i la Generalitat, que diu uns versos molt clars que diu: no et limites a contemplar aquestes hores que ara venen, vais al carrer i participa, no podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. I en això estem, així que seguirem endavant, perquè el primer que volem és tindre el que mereixem, que fins al moment no ho tenim, i després volem participar de tot el que se faça, no ser un racó allà perdut i oblidat. Pues agrair-vos molt la vostra tasca, a tu en concret, tot el que estàs encoratjant a la gent del teu poble, demanar-vos que no pareu perquè sols així se reconstruirà la torre com vosaltres voleu, i oferir-vos la nostra ajuda per a tot el que calga. Compromís Podcast.